Problema número 1. Per Maxi Roba. Claro, que soy yo el que lo estaba grabando ahora. Un triángulo tiene dos costas de 20 centímetros y un de 8 centímetros. ¿De qué tipo de triángulo es tracta? Doncs, aleshores, es muy fácil. Es tracta de un triángulo isósceles. Porque tiene dos costas iguales, que es de 20 y que es del 3 de 20, y que es de 8 centímetros. Y el problema número B que diu, calcula la altura. Aleshores, si això és el triangle, tenim que extraure una part per a que siga un triangle rectangle. I aleshores el que fem és... El teorema de Pitàgores. Que diu que la hipotenusa al quadrat és igual als dos catets al quadrat. Els dos catets sumats al quadrat. I aleshores això seria 20. A quadrat es igual a 4 al quadrat más C al quadrat, y aleshores eso sería 400 igual a 7 más C al quadrat y es eso y eso ahora en restem y dona 348. I aleshores, quan fem la arrel quadrada, això dona, no dona exacte, és clar que no. És clar que no. Dona de 9,59. Tri. Ara, calcula el perímetre. Doncs això ho tenim que fer sumant tots els catets. Els costats del triangle, en aquest cas. Que seria... El perímetre és igual a 20. Més 20. Més 8. Vale. I això dona 48 centímetres. I això seria el perímetre. I luego diu... Calcula l'àrea. I l'àrea és amb una fórmula molt simple, que és àrea, que és igual a base per altura partit per 2, perquè si ho mires bé, un triangle és com un quadrat partit per 2, perquè si així fiques això és com un quadrat. I, bueno, doncs 8 per l'altura, que és de 9,59 partit per 2. Per 2. Això donaria la part de dalt, que seria 156,72 partit per 2. I dona 78,36. Bueno, i este és el primer problema. I ara anem amb el problema número 2.